damos todos compromiso y la responsabilidad. El viver d'empreses de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, situat al polígon industrial Les Tàpies, disposa d'una nova aula de formació des d'aquesta setmana. És el resultat del conveni signat entre l'empresa municipal que vetlla pel desenvolupament econòmic, IDETSA, i l'associació nuclear ESCO Vandellòs II. Tal com marca l'acord, ANAP ha col·laborat econòmicament amb IDETSA, finançant íntegrament l'habilitació d'aquesta nau preindustrial de 75 metres quadrats i els accessos adients. Esto es una muestra de una unión de esos dos vectores, de esas dos cosas, de esas dos actividades tan importantes como para ANAP, como son la formación y el desarrollo del territorio. No puedo decir que más que estoy encantado de estar aquí, que ha sido una magnífica actuación y que estoy muy contento de que tenga esta instalación tan magnífica. Estoy seguro que además van a dar un rendimiento extraordinario para no solo para la gente del municipio, sino posiblemente incluso para algo más allá del. El nou espai, anomenat Aula ANAP, facilitarà la gestió de formació per part de l'oficina de recàrrega de la mateixa associació nuclear durant les aturades de la central nuclear Vandellòs II per a recarregar combustible i dur a terme tasques de manteniment. A més, se'n farà ús per part d'IDETSA en l'oferta de formació contínua de treballadors i de joves, el suport al sector empresarial i el foment de la cultura emprenedora. El binomi entre formació i ocupació és sagrat. Des del punt de vista nostre sabem que l'única via avui en dia per accedir a llocs de treball és formant-se, i formant-se molt i formant-se bé. Llavors, des que aquest acord que hem arribat a ANAF ha sigut molt satisfactori perquè ens ha permès gaudir d'una instal·lació d'una aula nova amb 60 places de capacitat que permetrà, per un costat, que ANAF faci la formació que necessita per la gent per la recàrrega, i per un altre costat servirà per fer-la servir com a actiu per al centre de formació ocupacional que estem preparant. En aquesta aula es formaran durant el període de recàrrega actual de Vandellòs II unes 700 persones.